a votar. Votem l'alteració de l'ordre del dia, perquè ens han demanat uns diputats que no l'han pogut votar i, per tant, repetim la votació. Anem a votar l'alteració de l'ordre del dia. Comença la votació. L'alteració de l'ordre del dia ha estat aprovada per 72 vots a favor, 60 en contra i 3 abstencions. A continuació, votarem l'excepció dels tràmits parlamentaris. Comença la votació. Els recordo que si no voten no tindran temps de votar. Ho sento. Aturem la votació. Perdoni. Els tràmits... A veure... Un moment, a veure. Sí, d'acord amb el 83, amb el 81.3, que s'ha demanat l'alteració de l'ordre del dia, vostès han pogut, s'ha fet la qualificació i admissió a tràmit, la publicació de la iniciativa, el tràmit d'esmenes que es farà, perquè s'ha demanat que es concedissin dues hores d'esmenes, vull dir, un termini per presentar esmenes, i farem el debat i votació. Per tant, se'ls garanteix tots els tràmits que s'han... Requereix un acord explícit. Acord explícit. Que ho repeteixi la portaveu. És la mesa la que... Es va votar l'exempció de tots els tràmits, excepte la qualificació i admissió a tràmit que ja s'ha fet, la publicació de la iniciativa, el tràmit d'esmenes que es farà, el debat i la votació. Aquests són els drets. I el Consell de Garanties? El Consell de Garanties també, perquè ho ha demanat, la portaveu ho ha demanat, és a dir, que són tots els tràmits, menys aquests, qualificació i admissió a tràmit, publicació de la iniciativa, tràmit d'esmenes, debat i votació. La resta són els que es fa l'exempció. I, sisplau, no demanin més la paraula perquè no us la donaré, anem a votar. Comença la votació. Si no, no repetirà la votació. L'exempció dels tràmits parlamentaris s'ha aprovat per 69 vots a favor, 3 en contra i cap abstenció. Continuem.